Molt bon dia, benvinguts un divendres més a Gent de Benidorm. Hem estat un temps fora, diguem, és a dir, el temps de l'estiu, el temps de les vacances, però ja tornem. Programa número 71. Este programa, avui tinc així amb mi, com ja ha dit abans Juanjo, un home que pràcticament tot el món de Benidorm, de l'esport i de lo que no és esport també el coneix, perquè va vindre ja fa uns quants anys així i se va quedar amb nosaltres. Juan Albaladejo, bon dia. Bon dia. Conta-mos, en primer lloc, com sempre pregunta als meus convidats, on va néixer el Juan, en quin any, què va fer quan era menut, com va començar en això del futbol? Pues vaig començar, és a dir, vaig néixer a Badalona i l'edat meva, pues, vaig néixer l'any 1935, el 24 de juny, i des d'aquesta època a ara pues, han passat molts anys. I la meva vida deportiva va començar pues, tenint 11, 12 anys, i vaig començar a la barriada, jo vivia, a Badalona. I quan vaig complir l'edat de 13 anys, pues, allò que passa, que van observadors, i me va veure una persona que era un soci molt antic de Barcelona. I me va dir, vols anar a Barcelona? Faltaria més. I me va portar. I resulta que encara no hi havia juvenils. I jo vaig arribar a Barcelona en l'any 49-50. I resulta que els campionats que n'hi feien llavors eren aficionats. I jo no tenia edat. I me van portar a l'educació i deports, no sé què, i me van falsificar per poder jugar. I llavors pues, vaig estar jugant amb aficionats. Però en l'any 50-51 es va fer els primers juvenils en Espanya. I vaig tindre que baixar d'aficionats a juvenil. I des d'allí vaig començar la meva carrera. En juvenils vam quedar campions d'Espanya. El segon any subcampió, el tercer any subcampió, i després vaig fer també el campionat d'Espanya d'aficionats. Però tu tenies clar des de menut que volies ser porter. Porter. Això sí que porter, de 3 pals. Perquè normalment els xiquets, quan comencen a jugar al futbol, allò de pareix que tots volen ser davanters, tots volen ficar gols, però això de tu posa de porter, potser el que no servís, tu ahir de porter. Tu tenies clar que tu volies arribar i volies ser porter. Bueno, hi ha un cas també molt paregut al que tu dius. Resulta que m'agradava a mi pegar-li la pilota, però resulta que tenia un amic d'allà de la barriada que quan arribaven els Reis pues, li donaven un baló, li portaven un baló, i resulta que deia, va, fica't de porter tu. Perquè, per lo que tu dius, potser no la pegava bé la pilota i me diu, posa't tu d'ahir. I em vaig posar de porter. I des de llavors vaig ser porter. Vas al Barcelona, jugues en juvenil. I quin és el primer equip on tu jugues ja, diguem, de major? Professional? Sí. En el Barcelona. En el Barcelona vaig arribar a professional a la temporada 52-53 i llavors vaig ingressar i que estava d'entrenador un tal Balmanya. Domingo Balmanya. I resulta que l'època de Kubala, de Basora, Manchón, César, Ramallets, i me trobo jo en el primer equip, en Ramallets, i un altre porter que es deia Estrems. I resulta que jo era el més jove. I dic, jo què faig aquí? M'entrenava amb ells, jugava algun partit amistós, que per cert, en aquesta època, el 52-53, va vindre Di Stefano. I Di Stefano el va fitxar al Barcelona. I resulta que s'entrenava. I jo me feien pujar a la tarda, el Kubala i ell, per xutar-me. Necessitaven un porter, el més jove, pujava jo. I jo, encantat. I sobretot a l'època de Kubala. Di Stefano el coneixia del Millonarios de Bogotà, però Kubala era Kubala. I vaig pujar, i vaig començar així, i quan estava ja, que veia jo que anava a començar la temporada, i jo deia, aquí no jugo jo. I em van començar a cedir.
i em van cedir al Girona. I en el Girona vaig estar un any, en segona divisió, Grupo Sur. No, mentira, Grupo Nord. I després vaig tornar una altra vegada al Barcelona i que veia que estava igual, continuava igual a Llos. I llavors em van cedir, a tornar a cedir al Lleida. I vaig estar també un any, que estava també en el Grupo Norte. I en aquesta època pues, vaig complir ja l'edat i és a dir, vaig fer la mili en Mallorca. Però estant en Mallorca, sabien que ells que anava a Mallorca i la presidència del Mallorca, pues, llavors que busquen pel Barcelona, pues, allà em van dir, mira, tenim un porter que potser anirà bé a vosaltres. I vaig fitxar en el Mallorca. I vaig fer la mili, però en el Mallorca em va ocorrir un cas curiós. És que estan allà, resulta que n'hi havia un coronel que era jefe d'estat major i este tio era de l'Atlético de Baleares. Sí. Allò és la rivalitat. La rivalitat. I em ve y digo, oiga, si usted juega en el Mallorca y no juega en el Atlético de Baleares, lo enviamos a Mahón. Digo, bueno, pues mire, yo miraré a ver si puedo arreglar el asunto con el Mallorca y me quedo en Mallorca. Total, que ho vaig arreglar, vaig arribar a un acord en el Mallorca i vaig anar al Baleares. I vaig anar al Baleares, doncs vaig tirar fins a la mili, vaig jugar en la promoció de segona divisió contra el Castelló, que la vam perdre, i després vaig tornar a Catalunya. I a Catalunya vaig jugar con l'Hospitalet, no, primer a l'Europa, i després a l'Hospitalet. I de l'Hospitalet a l'Hèrcules d'Alacant. Vol dir que tu, en quin any arribes a l'Hèrcules? Quina temporada o quin any era, més o menys? Jo vaig arribar al 60-61. I vaig estar fins al 64. En aquell equip de l'Hèrcules, qui tenies de company? Vaig tindre el famós xaval aquell que va tindre del Cort, el Ramon. Tenia José Juan, tenia Balàs, tenia Gijón, tenia Paqui, un tal Navarro, de central, que era central. Rayo, Queto... Arana, potser? Arana també. Arana va ser un cas curiós també. Arana estava com un cas meu, cedit a l'Alicante. I resulta que teníem un entrenador que es deia Iturraspe. Y este home diu, home, yo no sé, vamos a tener que hacer, los jueves jugábamos un partit d'entrenament i tenies que, sempre faltava algú, i agafàvem un de l'Alicante. I li vaig dir, coge el delantero centro ese que es muy bueno. I resulta que el va agafar i ja es va quedar. I es va quedar. Aquella temporada, sobretot, aquell moment de l'Hèrcules en l'estadi de la Vinya, tot el món recordem d'allò, no? D'aquell estadi, no? Quina afició havia allí. Mare meva, era tots els diumenges ple. Tots els diumenges estava ple. Allò era... Bueno, jo el millor que m'he passat ha sigut en Alacant. Alacant ha sigut la millor terreta del món, com deien, però a part d'això, abans d'arribar a Benidorm. I llavors, doncs, allò, anaves pel carrer i la gent te parava i t'invitaven. És a dir, que va ser una època molt bona, molt bona. I després doncs, vaig acabar de l'Hèrcules i me'n vaig anar a un poble de Múrcia que es deia Baran, que havien ascendit a segona. I me va tocar el grup, no, el sud. I d'allí doncs, vaig anar a parar a l'Eldense. I de l'Eldense al Benidorm. En quin any vens a Benidorm? Al Benidorm vaig vindre en el 66-67. Què recordes d'aquella primera visió que tens tu de Benidorm quan t'arribes al poble este? Què veus? Què és el primer que te crida l'atenció? Estic rient perquè me'n recordo jo que sempre es parlava, quan estàvem a Alacant sempre es parlava, en Benidorm, ahí lligues, les sueques lligues... I jo pensava, algun dia tindré que anar a Benidorm a lligar. I resulta que llavors fitxa Balàs. Balàs fitxa en el Benidorm i jo havia acabat en el Dense i em ve dir, Juan, en vez d'anar-te, perquè m'eixia el Melilla i el Jerez, i me diu, tu no te vas, tu te quedes aquí en Benidorm amb mi. I vaig fitxar en el Benidorm. Però que va ser un cas molt bonic també, una anècdota resulta que fitxo en el Benidorm i tenien un porter que es deia Minsa, que per cert tenia bona cartel perquè havia ascendit a Pezorén, a la tercera divisió, i resulta que
Manolo Calvo, que era el que es cuidaba, resulta que estábamos a l'oficina de Ubago y ve Minsa, en ese moment ve Minsa y Manolo Calvo. Y dice, bueno, hemos quedado un acuerdo ya, lo que le vais a pagar. Y no a mí, sino a Minsa. Y resulta que, bueno, está todo acordado. Y Minsa le digo a Calvo, ¿cuánto t'hem de donar? I llavors Ubago va sentir que cobrava de Minsa i va dir, sí, no los quiero a ninguno de los... No, bueno, a Calvo va continuar, perquè Calvo era d'ací. I ja no va voler a Minsa. I el va deixar. Minsa era molt particular. Tenim per ahí la foto. En aquell equip havia gent després, estava de segon porter Martínez, no? Martínez, de la Vila, sí. De la Vila. I de la Vila pues, estava també Galeana, Luis Mas, i del resto estava San Pedro, qui estava? Bueno, l'equip fèiem, em poso jo perquè era el porter, San Pedro, Boix, Manresa, Lino, Chito, Bessó, Amorós, Puig, Galeana, que a vegades jugava Mas, i Marcos. Tal Chazarra també estava per entonces, no sé, no, de la temporada anterior. Va ser la temporada anterior, sí. I també, si hem parlat de la vinya abans, la vinya en Benidorm era el Lope de Vega, en aquell temps, no? Molt bé, molt bé. Quan arribava la guagua, plena de gent... Bueno, era un espectacle, era com el que fan per la part d'Andalusia, que diuen que vamos a no sé què, a la fèria de no sé quantos, pues semblava igual. Tothom, des del centre, caminant, fins a... o agafaven la guagua, fins al restaurant aquell que n'hi havia, el Dàtil. El Dàtil era el puesto on prenien els seus carajillos, els seus cafès, fins al López de Vega. Era molt romàntic, va ser molt romàntic. Molts anys en l'equip del Benidorm. Pues vaig estar 4 temporades. 4 temporades que ja tenia jo 37 fins als 41 anys. Perquè tu arribes ja, diguem, un poquet majoret, així a Benidorm, no? Sí, majoret, 37 anys. I vaig estar fins als 41. Però vaig estar fins als 41 perquè vaig tindre un petit problema con el president que n'hi havia, un tal don Andrés Àvia. Va ser el que va començar ja l'altre camp. Molt bé. Jo vaig ser un dels que vaig inaugurar el camp. I resulta que es van expulsar... vam jugar un partit contra el Jaén. I el famós partit... Exactament, famós. I es van suspendre, a l'equip le van suspendre per 2 o 3 partits. I vam jugar a la Vila. I a la Vila, resulta que estan jugant en la Vila contra el Tomelloso, un individu pues, que t'has marcat un gol, que t'has venut, que no sé quant. I em vaig cabreixar amb ell i resulta, ja amb 41 anys, me giro i me volia anar a fer el gesto que amenaces perquè no vas. I resulta que era el Chana, el guàrdia aquell, famós Chana. I resulta que estava el seu pare, el seu avi, no sé qui era, i l'home va caure. I se van creure que jo l'havia pegat. I llavors esto Calvo se va aprofitar. Perquè Manolo Calvo era un element que volia controlar tot. Però a mi no podia, perquè resulta que en un partit famós de Cartagena, resulta que van expulsar, és a dir, van fotre fora l'entrenador que n'hi havia, no sé si era Torres o Manero, no? Ara me'n recordo, un dels dos. I vam anar a jugar a Cartagena sense entrenador. I els jugadors, jo els entrenava i jo feia l'alineació. Y resulta que ve Manolo Calvo y yo digo, oye, ¿qué equipo vamos a hacer? Digo, ¿cómo que qué equipo vamos a hacer? Si tú no apareixes aquí, has aparegut ara i vols fer l'equip. No, l'equip farem aquest equip que jo te dic. I vam fer l'equip i vam empatar 1-1. I després, fins al segon partit que vam jugar aquí contra el Calvo Sotelo de Portollano, i ahir ja ho vaig deixar. Allò era tercera divisió, però... Geogràfica. Però una tercera divisió que no té res que envejar a la segona B d'ara. Molt bé, similar. Perquè feien 4 d'ací, 4 d'allà i feien el grup.
acabes en Benidorm i encara jugues algun any més. Sí, vaig anar a jugar en l'Altea, perquè estava Torres, estava d'entrenador, i resulta que em ve i em diu: «Che, Juanito, mira, m'he trobat sense porter, perquè el porter que tenia, un tal, Saragosí. Resulta que li va pegar un àrbit i el van expulsar. I li quedaven quatre, no, crec que eren 5 o 6 partits. I em diu: «Coño, Juanito, perdón de la frase, Juanito, vente y tú con tu experiencia, si porto ya 2 o 3 anys que no jugo». I diu: «No, con tu experiencia». Bueno, vaig anar i vaig jugar 7 partits en l'Altea. I vam jugar en Calpe. Jugàvem en Calpe. I després un altre equip també que vaig anar. Sí? A on? Al Novelda. I en el Novelda ja com 45 anys. I resulta que en el Novelda pues, estava també Torres. Jo vaig coincidir amb Torres en tot arreu. I Torres: «Vente conmigo, que no sé quantos, que tu...» Total, que vaig anar, que estàvem a punt de baixar de la regional. I faltaven també 6 o 7 partits. Y digo: «Bueno, yo voy a jugar con vosotros, pero me vais a pagar cada partido. Yo ya me pagáis al mes, yo no. Yo, el partido que venga, el partido me pagáis». No me fiava ni un pèl. I resulta que vaig jugar i es van salvar. I després pues, he jugat als campionats d'aficionats d'aquí. Sí. Inclús també vas arribar a ser en Vicent Cervera segon... No, abans. Abans. Tu i jo teníem cada conversació en l'autocar. Catxo. En Catxo, sí, en Catxo. I després Vaig tindre Catxo. No, dia de Vicent Cervera perquè estava parlant de la segona B. L'any que munta el Benidorm, la segona B. Sí, té raó. Sí, senyor. En Cervera. En Cervera. I en Cervera, pues, la Cervera era un fenòmeno, però tenia una llengua que no veig. Era un cabut, era dels que deia: «A mí estos, ¿qué se han creído estos? Estos a mí me van a decir lo que hay que hacer». Total, que no va caure bé els jugadors i li van voler fer una... A més, va tindre roces con Ramírez. Te'n recordes d'aquell jugador que va vindre del Barcelona, o del Múrcia? I va tindre roces en ell i un dia en l'entrenament es volien barallar. Vaig tindre que apartar-los. I llavors va començar Ramírez a fer un grupet, que era... no te vull anomenar, perquè però era un grupet conegut. No vull anomenar. I es van declarar que si ell o nosaltres. I al final va acabar... Va acabar Vicenç. I al acabar Vicenç vaig dir: jo també me'n vaig. Però tu, això del futbol, encara seguistes tenint, diguem, eixa il·lusió, inclús en els xiquets, en la selecció infantil, entrenes als porters de la selecció infantil, perquè molts anys has complit, ara? Ara 80. 80 anys, i seguís... Enguany he deixat, No, perquè no vull ficar-me en unes coses que no voldria que es molestés ningú, però com políticament es diu, m'han dit: «Mira, podries fer de delegat». I jo no vull fer delegat. Jo vull continuar fent treball, que ha sigut tota la meva vida. I com no m'ho han donat, doncs vaig dir: «No, fora». Com és un dia qualsevol ara en la vida de Juan Albaladejo? Què fas de matí? Camines? Imagina que tu esport en faràs fins a l'últim dia. És dir... Sí, hasta que me quede un soplo de aliento. La desgràcia que he tingut és que s'ha mort la meva dona. No fa molt, ho sabem. 2 mesos. Perquè ara te trobes una mica sol, però això... Caminar, camino. Caminar sí camino. I busques tindre alguna cosa per entretint-te, no? Doncs mira, normalment he acudit a veure un entrenament del primer equip del Benidorm, que diuen del primer equip, i vaig anar a jugar a Sant Vicenç de Raspell contra Sant Vicenç, Jove Sant Vicenç. I ara hi ha una xica que
tu la coneixeràs, que és d'Hotel Paca, que el seu fill juga... Rosa. Marcos. Sí, de Rosa, li estàs dient. Rosa. I ella, que el son pare, tenia jo molta amistat amb ell, perquè l'Ara també és un xaval que jo tinc moltes bones relacions. I resulta que me crida y me diu, Juan, vente, anda, y pasa el tiempo y vamos a ver el fútbol. I pues, això és el que faig. Bé, O a vegades me vaig al racó. anem a parlar en este tram final de programa. Tu dius que arribes a Benidorm, ves de l'Hèrcules, te trobes una ciutat que per a tu era diferent a lo que havies viscut a lo millor en Badalona i tal. Sí, més propera a Alacant. Perdona, hasta l'Hospitalet també. Sí, Vaig tindre alguna... sí. Però el cas de Benidorm és un cas que moriré aquí. I anem a veure, quan t'arribes, qui són les primers persones que coneixes? M'imagino que seran relacionats amb el futbol, com ja has dit, Ubago, Manero, tota aquesta gent. Sí. Però de gent de Benidorm, gent Del poble. autòcton de Benidorm. Sí, pues mira, hi ha una xicona que és família de Kiko, el fotògrafo, que es deia, ella era Bea. Bea. Esta va ser la primera amiga que vam tindre, la meva dona i jo. I en ella pues, vaig fer relacions con Kiko, con el Masero, bueno, el Masero ja, Masero perquè la carnisseria la tenia allí que semblava més un puesto de parlar que de que vendre. I després vaig conèixer també, coneixia a tots, però relacions profundes pues, en estas. I tots es coneixien, perquè anava a qualsevol puesto, a lo millor, i em deien, tu no pagues. Jo diria, com no pago jo? I em feien una atenció molt especial. Per a mi Benidorm ha sigut, és a dir, jo soc de Badalona, i per mi Benidorm és la meva ciutat. Que te passarà com Manolo Escobar, al final, també. Sí, sí. Quines coses de Benidorm, diguem, que t'agradaven o que t'agraden? Parlem de festes, parlem de menjar, parlem de costums. Quines coses són les que te cridaran l'atenció? És que jo, la meva atenció, la dona meva, era curiosa, perquè vam muntar una tenda i coneixíem, la tenda coneixíem estrangers i bascos. I fèiem moltes relacions amb ells. I resulta que, normalment, de menjar, m'anava a la casserola, la gent estrangera busquen sempre. O bé, n'hi havia també aquell Juan, com li deien, Juan que va ser president del Benidorm. Agulló, que va muntar també un restaurant. I sempre estava allí, quan Amor, no el Luis, el germà, no sé si és germà. Pepe. Llavors la Gemma eren xicotets i estàvem allí, sempre menjaven, me'n recordo jo que l'arròs d'esta a la banda, i és el plat que més m'agradava és l'arròs a la banda. El futbol en Benidorm, tu creus que tornarà per lo menos a tindre una categoria, una entitat com l'ha tinguda, com aquelles nits històriques de la Copa del Rei en el Barcelona, jugant una promoció d'ascens a segona? Jo voldria que l'equip del Benidorm fos l'equip de la capital, del poble. Però és que hi ha molt... És difícil en Benidorm, no? És molt difícil, perquè hi ha una forma, uns caràcters, hi ha una forma de ser que no accepten de dir, anem a fer una cosa perquè sigui pel primer equip de Benidorm. No, aquí cada un es munta un tinglau i cada un fa les seves coses i no és així, perquè hi ha que treballar per la ciutat i per l'equip del Benidorm. I en vez de liar-se que si jo, que si quantos, que si tu, que si... No, aquí hi ha que treballar per al Benidorm. I si no treballen pel Benidorm, ho veig molt difícil. Ho veig molt difícil perquè un està
per lo que sigui, no està president, l'altre no és president, l'altre no sé què, i hi ha molts líos. I aquí no, a mi no m'agrada, la forma aquesta no m'agrada. I m'agradaria que hi hagués més unió. La unitat del futbol en Benidorm. No? Exactament. En vez de que si aquell jo te prenga un jugador de teu perquè tu no l'he bien, que si jo un cadete... No. Aquí hi ha que treballar pel Benidorm. I res més. I tot lo demés és enveja, egoisme i ganes de jo què sé, no vull dir una palabrota. Ja. Juan, futbol a nivell nacional, equipos, selecció, m'imagino que tu seràs del Barça, no? Home, soc del Barça perquè hi vaig estar ja 8 temporades. I no, a part de la selecció. Això sí que no. A part de que a vegades me molesta que me diguen tu català eres un independentista. No us equivoqueu, que els catalans no són tots. Jo soc català i espanyol, i el de més, del futbol, per el Barcelona. Veus el Barça... Molt. No, però dic si el veus campió, un any. Ho veig molt difícil. Li veig molt difícil, perquè està manejat. El futbol... És que el futbol està... I possiblement el que pugui dir jo, poden dir tu sempre dieu el mateix. No. Jo, te dic francament, ho veig molt difícil perquè hi ha moltes coses rares. En el futbol hi ha coses molt rares. I el Madrid és un equip que domina molt bé la situació aquesta. La domina molt bé. La domina molt bé i és raro que no sigui tots els anys campió, però la domina molt bé. Tot el tinglao el té molt ben muntat, molt ben muntat. Ara vaig a fer-li una pregunta a Juan, no sé si me la sabrà contestar. Què és el màxim que has guanyat tu sent futbolista? És a dir, el sou major que has tingut en un equip, no sé si en l'Hèrcules... Sí. El màxim que has arribat a guanyar en pessetes, clar. Sí, 225.000 pessetes en l'any 60, en l'Hèrcules. Tota la temporada, clar. Tota la temporada. I després pagaven el sou, eren 2.500. Però es vivia. Entonces capità general, no? I me'n recordo jo un partit que vam jugar de Copa del Generalíssim contra l'Elche, que el vam eliminar i el van donar 15.000 pessetes a cada un. I en aquell temps, una baicoca era. I en el Benidorm, vaig vindre al Benidorm i aquí vaig guanyar jo 70.000 pessetes. I la que guanyava de sou era perquè Ubago tenia, com tenia això d'immobiliàries, me va col·locar en una construcció que van fer en el Racó, apartamentos Tanit, i ahir jo me va muntar, don Pedro Zaragoza me va muntar els mobles per fer un pis piloto. I jo tenia comissió dels mobles i comissió de vendre pisos. Bé, pues no sé si hi ha alguna anècdota, algo que mos s'ha oblidat contar, Juan, perquè mos n'ha passat la mitja hora volant, no? Bueno, pues l'anècdota que jo puc contar és que me va agradar molt perquè va coincidir en que va triomfar. Va ser com Marcos. Marcos, jo li veia unes condicions físiques bàrbares. I estant jo aquí, un dia me ve un que era secretari tècnic de l'Hèrcules, ¿cómo se dice este? No sé qué, Berenguer. Y en vez digo, Juan, oye, necesito un delantero centro porque tengo yo aquí en el Hércules, tengo yo el Baldo, que sí, es buen jugador, pero me falta un delantero centro que remate. Digo, pues yo tengo uno. Y estaba él en Benicarló. Y querido a Diego, el cuñado de él. Y digo, oye, llama a tu cuñado y dile que lo vamos a llevar al Hércules. A ver, Benicarló, tú dile que le diga ahí el pueblo aquel que por H y por B que no. Y va a conseguir pues que vingués. Y a la hora de fichar, digo, ¿qué tengo que pedir? Digo, eso es cosa tuya, eso es tu problema, no es mi problema, es el tuyo. I va tirar 4 anys. Sí, a més, 4 o 5 anys. va ser... Ese va ser el triunfo meu de... Una temporada segon màxim golejador de la categoria del darrer Santillana. Molt bé, que va discutir con Santillana. Molt bé, molt bé. Pues esta és la millor satisfacció que vaig tindre jo con Marcos.
Bueno, hi ha algun jugador més de Benidorm, no?, que han tingut, que ha eixit i que ha triomfat, no? Bueno, jo he tingut molta d'això, triomfar, pues, s'han quedat en la categoria sempre. Paco Metralla, que a mi era un home que li deies qualsevol cosa i t'atenia, i tenia una il·lusió. Els altres, Temple també pensava que seria més, però Temple, per H i per B, es va quedar al mig camí. I jo vaig donar un passet per Guillermo Amor, per Temple i Lara, que va vindre al Barcelona a jugar un torneig aquí a Benidorm, i precisament estava de coordinador general del bus futbol. Va ser un tal Martínez Vilaseca. I jo el coneixia de Manresa, perquè vaig jugar un any a Manresa també. I resulta que, què fas aquí? Doncs mira, estic vivint aquí. I diu, és que m'han parlat de mi de 3 xiquets. I doncs mira, cada un té unes característiques, però l'edat que tenen són bons elements. El que vaig parlar, i després ja va vindre tot el que va vindre. Molt bé, doncs, Juan, gràcies d'estar amb nosaltres, de contar-nos tot això, de reestrenar este Gent de Benidorm, que continuarem fent a partir de la propera setmana, i així, doncs, cada vegada, avui ha tocat el futbol, no sabem la setmana que ve quin pal tocarem, però segur que hi haurà un altre personatge parlant-nos de coses de Benidorm i de la seva vida. Gràcies, Juan. Doncs jo, l'única part de que et dic és que m'ha agradat perquè tu ets una persona sensata i extraordinària. Molt bé, gràcies. Adéu. Cada divendres a les 11 del matí a Onda Benidorm tens una cita en el programa Gent de Benidorm. Un recorregut per la història de la ciutat contada pels homes i dones que s'han criat i han viscut als seus carrers i que ens contaran les seues emocions, les seues vivències, els seus records. Gent de Benidorm, un programa produït i presentat per Vicent Fuster. Personatges de tota classe, edat i condició, però amb un comú denominador, el seu amor per Benidorm i les seues coses. Gent de Benidorm, a Onda Benidorm, la teua gent, la teua ràdio. «107.7, Onda Benidorm, si te gusta la radio». Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno. A fuerza de desventuras, tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo. Y te acercas y te vas después de besar mi aldea.
jugando con la marea, te vas pensando en volver, eres como una mujer perfumadita de brea, que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un día para mi mal viene a buscarme la barca, empujar al mar mi barca con un levante otoñal y dejar que el temporal desguace sus alas blancas, y a mí enterrarme sin duelo entre la playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte. Quiero tener buena vista, mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genia.